Ahir vam escoltar l'alcalde Rubén Viñuales parlar de fallida, de que l'Ajuntament de Tarragona estava en fallida. Doncs bé, el que diem des d'Esquerra Republicana, en primer lloc, és que això no és cert. L'Ajuntament de Tarragona no està en fallida, sinó no podrien afirmar, com va fer la consellera Mascaró, de que no pariaven els sous dels treballadors de la casa. Si es poden pagar els sous és que no s'està en fallida, i a més, com es pot estar en fallida avui i no el 2019, quan, evidentment, el deute era molt més elevat. Nosaltres, com a Esquerra Republicana, vam rebre un ajuntament en què, en l'època socialista, el deute havia pujat més de 40 milions d'euros. En 4 anys, Esquerra Republicana, no obstant una pandèmia mundial, no obstant una inflació, no obstant uns pressupostos prorrogats, va aconseguir reduir el deute a 24 milions d'euros. Per tant, si amb una bona gestió vam poder fer això, avui en dia parlar de fallida ens sembla no només que no és cert, sinó que a més és una irresponsabilitat. Una irresponsabilitat perquè si un ajuntament crida els 4 béns que estan en fallida, aquí atraurem per invertir. Quines empreses es presentaran a licitacions, quines persones voldran estar treballant per aquest ajuntament. És evident que és un posar poc remei a una malaltia, a un ajuntament que ja pateix, evidentment, una situació econòmica molt fràgil, però des de fa dècades, no és una qüestió d'ara, és una qüestió estructural. Aconseguir fer aquests titulars de fallida i que tothom te'ls compri, el que permet sí que és, evidentment, inculcar un relat de la por i un relat en què tot és permès. Evidentment, la primera mesura que es va anunciar el dia següent va ser una pujada del 20% de l'IBI. És evident que el relat de fallida permet fer aquestes operacions, i no només, sinó que sota aquest paraigües de que no hi ha diners es poden suprimir serveis, es poden fer altres coses. Per tant, siguem responsables, fem una bona gestió, seguim amb la bona gestió que s'estava fent els últims anys.